jo. Benvolguda Clàudia, batllessa, regidores, regidors de l'Ajuntament de Capdepera, seguidors i lectors de Cap Vermell, amics tots, bon vespre. Siau benvinguts a la gala del lliurament del 24 Cap Vermell, a l'edició corresponent a 2023. Quan acabem de passar el 43è aniversari de Cap Vermell, que són molts anys, aquest públic reconeixement dels valors més nobles de la gent d'aquest poble pensam que ens estimulen, en temps plens de dubtes, a reconèixer el treball generós i abnegat de tantes i tan bones persones com ens envolten. 24 anys de Premis Cap Vermell que, com deim sempre, endegant des de la modèstia i la humilitat, però també des de la perseverança i la constància. Els premis arriben cada any, però reconèixer la feina de persones i col·lectius que ens marquen el camí de la convivència. 43 anys de Cap Vermell i 24 anys de premis, es pot dir això. Però es tracta d'un camí que, com deim sempre, hem anat llaurant des de l'altruisme i la generositat d'unes quantes generacions de persones del nostre poble, sense esperar res a canvi, més que la vostra complicitat i el vostre suport. I aquest altruisme i aquesta generositat són allò que precisament volen reconèixer cada any en els nostres guardonats. Exactament. I és que avui no hem vingut a parlar de nosaltres, sinó de la premiada d'enguany. Com sabeu, tots els que sou aquí, el Premi Cap Vermell corresponent a l'any 2023, per decisió unànime de la nostra Junta Directiva, ha estat concedit a Clàudia Suiter, creadora i directora de l'Escola de Dansa Estilo, a qui agraïm l'acceptació del nostre guardó. Un guardó amb el qual li manifestam el nostre reconeixement pel seu treball públic i privat i tantes vegades desinteressat. És en una vessant educativa, però també artística. Perquè, a més de la quotidianitat de les classes, sempre l'hem trobada participant a les festes del poble, amb propostes sempre diferents i sempre sorprenents. És més, hem de dir que la Clàudia ha estat capaç d'allò que en deim crear a escola. Són ja 41 anys de docència continuada, però també de sortir a la plaça a mostrar la seva feina i la de les seves alumnes. I també de qualque alumne que ha arribat molt lluny. Ha format 2 generacions de gavellins i gavellines i ha estat la primera a posar Capdepera en el mapa de la dansa clàssica. Com no ens cansam de dir, un any rere l'altre, allò que els Premis Cap Vermell volen posar en valor és el treball a favor del nostre poble i la contribució a fer de la nostra una societat més noble, més culta i més acollidora. I és en aquest sentit que pensam que la Clàudia representa perfectament l'esperit dels nostres premis. I també solem dir cada any que ens han torbat massa a concedir-li el nostre premi, el guardonat de torn, però sempre solem dir que són moltes les persones, les entitats i les associacions que en són mereixedores. Amigues i amics de Cap Vermell, de la nostra premiada, gràcies per la vostra presència en aquest acte, gràcies pel vostre suport i gràcies per donar sentit en aquest guardó que ha fet camí caminant i s'ha fet gran, fins a assolir aquesta 24a edició. Arribats en aquest punt, ens complau demanar que pugi a l'escenari el president de l'associació Cap Vermell,